Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bona vespre. Soc Francesc Arabí, el meu àlies és Quico Arabí. Vas néixer a Gata, un poble de la Marina Alta que està al costat de Xàbia, que perquè situeu, Xàbia està exactament al mateix lloc que Javea, inclús que Javea, que és diferent, molt diferent. Vaig néixer el 23 de març del 70, però d'això me'n vaig assabentar als 18 anys o 17 anys gràcies a la tia Paquita del carrer Boronat. No és conya, ma mare sempre havia dit que havia nascut el 21 de març. Van corregir i vas passar de ser Piscis a Àries. I repetisc, no és conya. Em vaig assabentar del meu dia de naixement quan tenia 16, 17 o 18 anys, més o menys. Llaurador de vocació i periodista de professió per a poder viure d'alguna cosa. Mal viure, però encara podem viure alguns afortunats de la premsa. Poca cosa més, soc religiosament culer i filosòficament granota. Em vaig empeltar ja molt tard. I m'agrada molt dir sempre que estic en l'edat difícil, tots estem sempre en l'edat difícil, que sempre situat entre els 3 i els 90 ja ho allargaria. Diria que fins i tot des dels 2-3 mesos fins a la mort. Mm-hmm. Molt bé, Quico, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del programa i també per aquesta presentació tan especial. L'anècdota està del naixement és prou curiosa, és no? És absolutament cert. La qual cosa demostra que ma mare, en glòria estiga, tenia moltes virtuts la dona, però no era precisament cartesiana, organitzada i metòdica. I és cert, El 21 de març, un dia, parlant amb la tia Paquita, d'allí al carrer, el seu fill havia nascut el dia 19, i jo li vaig dir, mira, el dia 21 jo, el 19, ell li va dir, tu el 21, a Sant de què? Venim de la mateixa quinta, i em va dir, tu el 23, i efectivament havia nascut el 23, i ma mare no va tindre cap problema en rectificar. Bé, és curiós. Sí, és curiós, sí. I digue'm, d'eixe 23 de març de l'any 70... anem a pegar un poquet de bot, no? En aquest repàs biogràfic que sempre fem als nostres convidats. Passem a l'època en què tu passes ja, crec que fon en el CEU, no? En estudiar tu periodisme. Sí, vaig estudiar al CEU. Sí, en aquell moment hi havia un concert, la Politècnica havia fet un acord en el CEU, no hi havia pública, i vaig estudiar al CEU i allí vaig aprendre molt com a estudiant, però sobretot com a persona. Jo crec que hi vaig començar a redreçar el meu esperit, que vaig passar d'una família profundament desestructurada, de poble ruralment desestructurat, però desestructurat, i vaig començar ja a fer-me una persona de profit. Mm-hmm. I diguem que este camí per a convertir-se en una persona de profit te porta el primer treball periodístic que tingués és el diari d'Eivissa, pot ser? Sí, el diari d'Eivissa, sí. Uh-huh. Que no sé si contar-ho, perquè, clar, ja, si dic això ja, definitivament, el poc crèdit que puga quedar, ja, el meu primer dia de pràctiques allí va ser, hi havia dos diaris, jo penso, no sabia que n'hi havia dos, clar, en aquell moment no hi havia tanta, no, ni havia xarxes socials, ni hi havia res, ni telèfons mòbil, no és que jo sigui del segle XIX, però tampoc és una cosa tan antiga, això. I res, el primer dia vaig arribar allí, vaig desembarcar literalment en Flevassa Lines, ara a Baleària, i me'n vaig anar directament al diari. Vaig anar a la premsa, i jo tenia que haver anat al diari, em vaig equivocar de diari el primer dia. Mm-hmm. És a dir, que es diu molt al meu favor, el primer dia arriba i és com si me'n vinguera a la península de pràctiques a les províncies i anar al Levante, o a haver anat al Levante i haver anat a províncies. Mm-hmm. Va ser un primer dia, el que es diu una entrada triomfal. Molt bé, molt bé. I vaja, bé, suposa que en l'època en Eivissa seria lo típic, no? No, van passar coses aquell estiu. Van passar, me'n recordaré tota... Van passar coses, per exemple,
En aquell moment va haver una contrareforma, no? El cop d'estat famós en contra de la perestroika, però la veritat, jo no estava en l'alta política, vaig a confessar, jo estava fent guàrdia en un xalet esperant que arribara un tal Prosinecki, que era jugador de futbol, i coses, pues, coses de l'illa i del mes d'agost. Però em vaig ensenyar molt també allí. També són curioses, no?, les prioritats informatives, pot ser que tenia aquell mitjà. No, havia gent molt valuosa. Jo reivindique, entre altres coses, perquè he treballat sempre en mitjans. El periodisme, es pot fer bon periodisme i la professió es dignifica moltíssim, tant des de lo local com des de la secció internacional del Washington Post. Vull dir, sempre tendim a pensar, així es tracta de fer la faena bé, no? I en professionalitat i en dignitat, i es pot fer a qualsevol lloc. És a dir, i en aquell diari hi havia grans periodistes, pues, de la mateixa manera que hi havia gent, pues, que no tant, però com a qualsevol mitjà, no pel fet que fora un mitjà xicotet. I tenia molt de mèrit, per cert, treure notícies en aquella illa, notícies que no foren d'espectacles de banalitats estiuenques, vull dir. Uh-huh. I diguem que ja del diari Divisa passes al Levante en l'any 92, l'any següent. Sí, jo vaig entrar en la secció d'Economia. I ja t'has quedat allí tota la vida. I em vaig quedar allí, i bé, en este moment tinc que m'imagina que sobre un 12 o un 13% de les accions del diari, no, però sí, estan molts anys allí, he estat 24 anys, 24 anys allí. Anem a repassar-nos estos 24-25 anys en Levante. Diguem, tu arribes i comences en la secció d'Economia. La secció d'Economia. I després ja, a poc a poc, acabaries fent pràcticament l'amo de la secció de Política. Com està el tema? No, l'amo no. Jo vaig començar la secció d'Economia, després pues fem pues de tot en una secció que és un cul-de-sac, que és Comunitat Valenciana, que allí es diu local i tal. Fem reportatge, fem de tot, buscant-nos la vida, no teníem, és a dir, ara ja tot això ha canviat, però en aquell moment hi havia ministres, no?, que tenien una àrea a assignar, una jurisdicció, i hi havia gent, pues, que tenien que fer-nos guanyar-nos un espai, que això sempre és complicat, i més en aquell moment, perquè en aquesta professió, com en tot, hi ha companys, hi ha gent que seu al teu voltant, i després hi ha gent que va directament a posa la tanca, cuidado con el perro, i no pots entrar en el seu territori, no? Perquè això és així, no? Però, bueno, ens buscàvem la vida com podíem. Després vaig estar en la secció de cultura fent qüestions de comunicació, i en aquell moment havia molt la comunicació, mira per on, com ara, era molt política, hi havia molta política de comunicació, guerres del futbol, de plataformes digitals, Canal 9 estava molt, ja molt intervingut, era l'època en la que arriba Zaplana i el primer que va fer és lligar en curt la tele i posa Jesús Sánchez Carrascosa, el que era el seu cap de gabinet. Ahir vaig estar una temporada i després ocasionalment col·laborava en la secció de política i després ja vaig entrar a la secció de política i fins a la paratècnica. Aleshores, diguem més o menys l'època en què cau el que seria el Partit Socialista i puja el Partit Popular i s'atorna... Jo vaig viure la mort, és a dir, quan jo vaig arribar a la, per dir-ho així, a la primera línia de trinxera, el Partit Socialista estava ja connectat, intubat, ja era qüestió de que arribara un dia a la desconnexió, estava mort, o sigui, clínicament mort, i el 28 de maig del 95 ja arriba el Partit Popular i ahir jo vaig viure, sí que és veritat que en la proximitat... A veure, això és com tot, no? Moltes voltes la proximitat als fets et fa guanyar detalls i guanyar en exactitud, però perdre perspectiva. És com quan mires, per exemple, un quadre, no?, pintat a l'oli, que has de posar-te la distància justa per a tindre perspectiva i al mateix temps tindre accés al detall, no? Però sí que en tota aquesta època, sobretot quan ho veus ara, que repetis que has guanyat un poc de perspectiva, sí que te n'adones de que vas veure com primer el Partit Popular conquerits un govern i com
paulatinament i en una, això que ara diuen la hoja de ruta, no? Com van capítol per capítol i pas per pas convertint un govern en un règim, no? És a dir, com primer es conquereix el Consell, els mitjans de comunicació públic, els mitjans de comunicació privats, és a dir, hi ha un control absolut del sistema comunicatiu sense el qual haver estat impossible la conversió d'un govern en un règim, com es construeix un discurs hegemònic, es va fent això que es diu el relat, i es desarticula tot, qualsevol opció d'oposició en la societat civil, des del moviment veïnal, l'associatiu, cultural, és a dir, es van reduint tots els espais de possibilitat de crítica i tal. I això s'ha viscut, i després també s'ha viscut com han anat, com s'ha anat desmuntant, com ha anat caigent a partir de la crisi econòmica, de la crisi més la corrupció, que la crisi es digereix molt bé en la panxa plena, la corrupció es digereix molt bé en la panxa plena, però en la panxa buida és més complicat. I com quan convergeixen aquests dos vectors, corrupció i crisi, comença a caure el règim. I ja és quan arriba Alberto Fabra i desmantelamiento Fabra, derribos Fabra, i comença ja a vendre a preu de saldo o a desmuntar el sector públic, i ja s'arriba a lo que és ja el fet, la fita que ho simbolitza tot, que és quan agarren i ells mateixos envien a la policia a soterrar l'altaveu del règim, que era Canal 9. Que és el moment que entra la policia, el 27 era, o el 29 de novembre, el 27 crec que de novembre del 2013, quan arriba la policia a Canal 9 i tanca. És curiós, no, este repàs, el qualificatiu este de règim, diguem, és una idea que tu has anat desenvolupant ja en les teves columnes i sempre que has tingut, diguem, oportunitat, ho has definit aixina com a règim. Bé, l'argumentació, diguem, és la que acabes de fer, bàsicament. Absolutament, és a dir, s'ha anat, ja dic, que quan comences a veure per què un règim. Pues, o sigui, tu mires, per exemple, hi havia una gran associació de veïns que es deia Cabecova i un dels arquitectes, no, de la construcció d'aquest règim, un de tants, i no era precisament un qualsevol, Rafael Blasco, camarada Víctor quan estava en temps del FRAP i avui resident en Picassent, com tots sabem, s'encarrega de pautar com fer, com rebentar aquesta associació i crear una paral·lela, no? Al mateix temps, això alimenta un partit, que és el PSD, és a dir, també s'intenta posar una cunya en la política, però bueno, per exemple, com una associació com les Ames de Casa, Tírius, la mateixa presidenta la fitxa, no? O sigui, no és que tampoc és que dissimulen, és a dir, directament a la presidenta. Els mitjans de comunicació, el control mediàtic és absolut, absolut. I com a exemples en tenim molts, des de com reparteixen les emissores d'FM en el 98, com reparteixen les TDTs posteriorment en el 2005, és a dir, en un cas Eduardo Zaplana i en l'altre Camps. Camps és un gran continuador de tota la tasca d'Eduardo Zaplana, i, o per exemple, com en un mercat ple de mitjans pirates es dediquen a perseguir a TV3, xapar-la, posar-li denúncies milionaris, i com després el Suprem, per cert, tomba tant el de TV3 com el tema de les TDTs, no? És a dir, com per exemple s'intenta alimentar un grup en el seu moment, el grup Tabarca, s'intenten fomentar grups, Canal 9 ja està controlat, per cert, importantíssim, Canal 9, la importància de Canal 9, més que pel que diu és pel que calla, la importància de Canal 9 són els silencis, com administra silencis, que en comunicació silencis valen més que les paraules, com jo diria fins i tot en la vida, no? Però bueno. I tenen Canal 9 i volen alimentar grups absolutament fidels. I a banda, subcontraten la propaganda en altres grups, els que alimenten a través de convenis de premsa escola, publicitat institucional i tal. Clar, en aquell moment fem falta molts diners per controlar. Avui no, la veritat, avui amb 25.000 euros controles. En aquell moment fem falta més diners i tot això, dit siga de pas, ho van pagar els valencians. M'agrada, no, que parles de, diguem, la independència dels mitjans periodístics.
Tu més o menys comences en política en Levante any 95, per dir sí, una data. Sí, per dir-ho, 90, sí. Clar, en aquest cas concret, diguem, el Levante és el mitjà escrit, el diari més llegit en València, se considerava que era un diari més progressista que no les províncies, però entendremos, les províncies era vist com el diari primer d'una València després del PP, i en el cas del Levante sempre s'ha vist com un diari més afí al Partit Socialista, i diguem que precisament en la primera etapa el discurs contra Eduardo Zaplana sí que era molt, molt dur, i de fet crec que va ser tu, no?, qui comença a escriure sobre un cas. Abans has parlat dels silencis. En el cas concret de Levante no va haver silenci sobre, per exemple, el cas Ibex. Sí, el cas... a veure, el diari Levante es va convertir en un gran contenidor on, per dir-ho així, on donava veu a tota qualsevol possibilitat de dissidència, que per ser característica d'un règim. El problema d'un règim no és que no deixa parlar a l'oposició política, no, que és una cosa que jo estic cansat de sentir-ho, no? Tants dirigents del Partit Socialista, no? Per exemple, quan diuen el propi Ignasi Pla, no, és que Canal 9 no es dona veu, i jo sempre els dic, no, perdona, és que el problema de Canal 9 no és que no et dona veu a tu, és que no dona veu a qualsevol opció de dissidència, des del món de l'educació fins al món de l'activisme cívic, no dona veu a ningú que pugui suposar una mínima escletxa en el règim, no? El diari Levante el que sí que va saber fer és convertir-se en un gran contenidor de dissidents de tots els pelatges, no? És a dir, tot, i això, aquest paper el va fer molt bé. Estaves comentant un cas, que és el cas, efectivament, el cas Ives, que és, la veritat és que és un cas molt paradigmàtic de com l'ambient, com això que digue, es diu l'ecosistema, fa que les mateixes circumstàncies, els mateixos fets, deriven en un gran escàndol o no passen de o no aconseguisquen trencar la barrera del silenci, no? Això que els avions feien que trencaven la barrera. Eixe cas és un cas que, la veritat, jo crec que no n'hi ha altre en el que s'hagin aportat més proves contundents damunt la taula i haja mort per inanició política, judicial i mediàtica. És a dir, és el cas que exemplifica per inacció com el règim es va construir a base de no només d'actors, sinó de col·laboradors necessaris i de complicitats. Perquè sempre es parla, no, el president de la Generalitat, el conseller... No. De tot això, en tot el que ha passat, tots tenim una part de culpa. El que passa és que és una societat per accions, la culpa. Uns tenen un 0,03% i després hi ha accionistes de referència que tenen un 20 o un 30. No només els polítics, és a dir, els mitjans, els polítics del govern, els polítics de l'oposició. És un gran drama per a una societat no tindre govern, però encara és més drama no tindre oposició. És com un equip de futbol que mira i no veu a ningú la banqueta que amenaça la teua titularitat, no? La complicitat de notaris, d'interventors, d'apoderats, interventors vull dir en les institucions, els que signaven, els que donaven l'aval per als pagaments. O sigui, així hi ha una idea amic els tècnics, els intocables tècnics. Sense la col·laboració de tècnics, sense la manipulació i el control i sense untar meses de contractació, no hauria sigut possible, per exemple, el desfalco d'Imelsa. En el cas, per exemple, de l'Ibex, el mateix. És a dir, que tots junts hem fet possible, tot el que ha passat. No val allò de, no, la culpa és d'això, no. La culpa és un poc de tots. I al final de tot, plegat, el ciutadà té cada 4 anys la possibilitat de clavar dins d'un aparell que és així, que ara està molt de moda, que es diuen urnes, claves un paperet, i va recordar, perquè és que la gent sempre se l'oblida, un número capicua, pràcticament capicua, que és 1.211.112,
que són els vots que va treure Paco Camps en el 2011, dos mesos abans de tindre que dimitir i quan ja estava a camí del jutjat. Vull dir que entre tots la mataron i el seu se murió. I el cas este de l'Ibex és un cas palmari de com sistemàticament anar, és que jo al·lucino quan ho pense, cada setmana, cada X temps, conforme anàvem damunt la taula, o sigui, s'han publicat en portada, s'ha publicat un número d'un compte numerat, xifrat, secret, d'un banc, que és l'UBS, en una oficina en Nassau, en Bahames, al qual arribaven les transferències directament des de la seu de l'Àrab Banc del carrer Colón, no de qualsevol lloc amagat en una illa del Pacífic, no, del carrer Colón de València, Àrab Banc, com l'Institut Valencià d'Exportació enviava els diners des d'allí a Nassau, a Bahames. I no ha passat res. I no ha passat res vull dir que ni ha anat jo a la presó, perquè així, quan tu publiques això, una de dos. O claven una querella, que jo me'n vaig de cul, o això, ahí ha de passar alguna cosa. No ha passat res. S'ha judicialitzat el cas? Sí, finalment es va judicialitzar. Per cert, un dels pocs casos, jo no en recordo molts més, que ha anat dels diaris als tribunals, i no dels tribunals als diaris. Cosa importantíssima per a reflexionar també els periodistes. És a dir, que és interessant que els casos vagin dels diaris als tribunals, per a poder exercir de veritat, de contrapoder. És a dir, per a no només dedicar-nos a la filtració de sumari, sinó a nosaltres anar alimentant el sumari. I no passa res, és un cas paradigmàtic d'això, de tota aquesta maranya, no?, xarxa de complicitats que han fet possible per acció, per inició, per convivència, perquè al final tots estàvem... A mi m'agrada molt posar la metàfora eixa, no? Les carnisseries havia grans cues de gent per a comprar llonganisses per lligar el gos. No estaven per a dedicar-se a altres coses. El problema va vindre quan va haver una crisi i la gent de sobte va veure que el xiquet que guanyava 2.500 euros en qualsevol feina que tinguera que veure en alguna qüestió immobiliària, de sobte el xiquet havia fet 41 anys i estava jugant a la Play i no tenia feina. I ahí és quan, de veritat, es va començar a prendre consciència de què suposava la corrupció. Mm-hmm. Per tornar un poc al fil de la història, tu entres a Levante, a fer política en Levante any 94-95, comences fort, no? Perquè la informació de l'Ibex anava a traient la... La informació de l'Ibex és posterior, comença ja en el... Les primeres coses que comencem a treure són tots els contractes de Canal 9, tot el que estan fent en Canal 9... 96-97 és tota l'època del tòmbola, per no dir també, perquè el control és control d'amics i productores i control de llistes negres i neteja ètnica de la plantilla. Es crea una reserva índia, que és el punt 2, on s'envien els dissidents, i la famosa frase d'Eduardo Zaplana de «Hay que acabar con el último bastión socialista». No? L'Ibex és posterior, és ja quan arriba... prenen la Conselleria d'Indústria i arriba l'amic Diego Suc i comencen a tindre primer el problema dels avals de la Ford i després ja els... Aquest és un primer cas, que aquest cas va substanciar en una condemna al que era director, a José María Tavares. I després el cas de la contractació de Julio Iglesias en l'any 97. I ahir ja comencem a treure tot el que s'havia dit que havia costat 375 milions de pessetes de l'època i al final n'havien costat com a mínim, o sigui, 1.000 directament de jornal i tot el que s'havia derivat camuflat com a supòsits despeses d'organització dels concerts per mig món, no? Sis concerts per a... I tot això anem contant-ho a partir de l'any 97. I ja et dic, i en comptant, i bueno, al final judicialitza quan ja
judicialitza, poquet després de treure, m'arriba el contracte B, és a dir, lo sagnant del tema no és que es faci el desfalco, que per supost també, no? Sinó la poca vergonya en la que es fa, la qual cosa diu també el clima d'impunitat que hi havia, no? És a dir, per entendre-nos, és com si de repent diguem tu i jo, no, anem a atracar el banc. Anem a atracar el banc, nosaltres dos i dos més. I agarrem i anem a protocolitzar l'atraco, no? I posem. I a les 4 estarà esperant-vos en el cotxe, en el motor en marxa, fulano. I eixirem i tal. I tot això és substància d'un contracte. Per què? Entre altres coses, perquè Julio Iglesias, que cantarà bé, mal o regular, però imbècil no és, no es fiava. I diu, bueno, tot això que hem pactat, ui, per escrit, no es fa públic perquè haurà sigut un escàndol en aquell moment. Recordem que arribaven a regenerar la vida pública després de totes les corruptes de Felipe González. No, pues menys mal que vinguin a regenerar si estan ja pagant tot això. Entonces, amaguen el 70% de lo que pagaran, fan públic el 30%, bueno, fan públic d'aquella manera, tampoc és que el primer dia ho publiquen. I després comença a treure el que de veritat havien pagat, com ho havien pagat, i clar, és com aquell. Bueno, ja que va d'amagat, pues anem amagant més coses, no? I clar, va ser pues això, un escàndol, però bueno. La reacció del govern valencià a les publicacions aquestes que fèieu vosaltres, quina va ser? La reacció era, pues la... Això que diuen, de veritat no vull que soni pedanteria, no? Però això que en comunicació es diu l'espiral del silenci, no? Diu Noel Newman, no? És allò de dir, bé, en llenguatge col·loquial, tractem-los com a locos, no? Com si estigueren bojos, bé, ahir que seguís que anés en les seues històries, no fem ni cas. Clar, el que passa és que ja, quan el tema ja és... Tu pots no fer ni cas a opinions, però quan a tu posen un swift bancari, és a dir, una fotocòpia d'una transferència, quan veuen que tu has arribat al cor, es preocupa molt el tema. És a dir, una cosa és el que aparenten tranquil·litat, però a Eduardo Zaplana li preocupa molt el tema, perquè clar, i perquè també en això passa com allò, jo no sé tu hasta on saps que he fet jo, però jo sí que sé el que he fet. I clar, si jo veig que tu t'estàs acostant i estàs pegant voltes i estàs contant i vas per la línia bona, pues em preocupa. No? Al principi era callar, després, en aquestes coses sempre els papistes són més papistes que el papa, no? I jo recordo, i em fa, és que em dóna risa, personatges absolutament patètics, no? Que no passaran a la història de la gran política valenciana, però sí de com en la galeria de personatges penosos i absoluts patans, com per exemple, me recordo, Fernando Castelló, insultant, ustedes mienten, no sé què, i mentre es deia tot això, en Brussel·les, Eduardo Zaplana acceptava els fets, però rebaixava, llevava ferro, amb la qual cosa dius, home, primer espera de veure què diu el papa i després és tu, no? Però va haver una fase de callar, després una frase de dir, no feu cas que no es petant, després vostè se va enterar, irem als tribunals, en què estic esperant que vagin als tribunals, moltes purgues internes buscant filtradors i tal, això també. I, clar, quan ells ven que inclús tiraven gent i seguien neixint temes, doncs diu, evidentment no m'he encertat. I ja a l'última fase, quan ja estaven en els tribunals, pues, accions més dures que jo no puc dir que van fer, perquè si dic que van fer i no puc demostrar, pues algú potser em podria acusar de tal, però que em consta que hem fet. És a dir, tota la carn en l'assador. Tinc entès, no?, que aquesta és l'època també de més tensió entre el Partit Popular i el Govern de la Generalitat i el diari Levante. Sí, bueno, de fet, va haver hasta una condena en els tribunals per ofegar publicitàriament el diari, és a dir, malgrat ser... Bueno, en la publicitat institucional sempre hi ha uns barems de... una obligació de, si en funció si eres el primer diari, el segon diari, de posar una publicitat institucional, no la posaven, al final van anar als tribunals i hi havia una condena i tot, sí, sí. Era un moment de màxima tensió. De totes formes, també cal dir que en aquestes coses és com... Jo sempre he pensat que... I ara vaig a fer un esforç per ser honest, no? En les relacions entre el poder... quan dic entre el poder vull dir el poder polític, perquè jo sempre penso que el poder normalment no té càrrec polític, l'autèntic poder, no? És a dir,
Si ara preguntem, si fem una enquesta, qui mana més en la gener... en el País Valencià? Juan Roig, president de Mercadona i accionista de referència a Mercadona, o Ximo Puig? Bueno, sempre pot haver algú que digui Ximo Puig, no? Sobretot si li preguntem a algun conseller o a Manolo Mata o tal. Però bé, la majoria de la gent sensata entén que Juan Roig. Però bueno, el poder polític, les relacions entre el poder polític i els mitjans també són relacions que... És com les de Rajoy i Puigdemont, que retroalimenten, no? Vull dir, el diari Levante, des del punt de vista del mercat, en independència de que jo estava allà, em consta que era que les coses es feien com es feien també per una qüestió estrictament periodística i per convicció. Però, dit això, comercialment no li anava malament, afortunadament. Si li haguera anat molt malament des del punt de vista comercial, no sé què haguera passat. I a la Generalitat li venia molt bé. Encara que la Generalitat també li venia millor encara que mitjans suposadament etiquetats com a progressistes, perquè els mitjans i els periodistes sempre ens etiqueten, no? Com en tot en la vida, els validaren, es donaren la pàtina eixa de... Això li venia molt bé, la Generalitat, no? A Rajoy li ve millor una bona columna, un bon editorial a favor del País que 14 editorials de La Razón, això és evident, no? Les dona més, com a més, credibilitat. I a Zaplana li venia molt bé determinats, determinades ensabonades, per dir-ho d'una manera molt valenciana, des de determinats mitjans, sí. Uh-huh. Bé, també és veritat que després d'aquesta etapa el Levante no seria tan crític, pot ser? Després exceptuant cases com el cas del Metro, que sí que va haver una cobertura ben digna i ben punyent. Jo crec que el que sí que va... El que va passar després de, és el canvi de... Quan hi ha un canvi de govern, quan es produeix la transició d'Eduardo Zaplana a Camps, en un encarregat que ningú se'n recorda d'ell, i ningú se'n recorda d'ell, i jo a voltes ho penso, i és per recordar-me'n. De fet, jo crec que els comptes de Bancaixa i del Banc de València sí que se'n recorden. Els comptes de la Generalitat se'n recorden moltíssim, i veurem si els seus comptes també el tenen present, els seus personals, que és José Luis Olivas, no? Quan es produeix aquest canvi sí que és veritat que va haver una descompressió brutal, no? Clar, van canviar les circumstàncies, molt... va normalitzar la situació, es va normalitzar. I és veritat que el canvi de la trinxera i el còctel Molotov a normalitzar la situació... O sigui, però és que va ser tal canvi que inclús semblava que estaves ballant el vals tot el dia. Jo me'n recordo que inclús en plena etapa Gürtel, de vindre, me'n recordo concretament un dia, no? La Cambra de Comerç, de vindre el president Paco Camps, indignat, fet com un peret indignat i tal. I ara ho penso, i ni em vaig immutar, però, clar, perquè el canvi de... És que, clar... La situació havia sigut tan tensa que ja... també és veritat que ahir et senties més acompanyat i això canvia molt les circumstàncies. No és el mateix sentir-te acompanyat perquè ja ahir ja, a partir del 2000, sobretot en la segona legislatura de Paco Camps. La primera legislatura de Paco Camps, pues és el Paco Camps que està aterrant, el Paco Camps que ha descobert Peña Golosa... Recordem-nos que pràcticament estava a punt de rescatar a Fuster i passar per l'esquerra de la identitària fins i tot a valencianisme polític, al bloc i tal, i que estaven tots al·lucinats. Però la segona etapa, que ja és de veritat, ja és Partit Popular, i ja... Ahir... Gürtel comença en febrer del 2009 i ja n'hi ha tot un front mediàtic. I, de fet, molta gent pensa que la crítica al periodisme es va inventar en el 2009, inclús. Quan ja fa moltes dècades que s'ha inventat i molts anys, no? I ahir el diari sí que és veritat que el sentir-se acompanyat... pot donar la sensació de dir, mira, estos ara estan... Pràcticament són amics. I jo he de dir que, a veure, de fet,
un exemple, només un fet. Jo, entrevistes al president Paco Camps, jo sé que es demanava i es tornava... I no sé, no m'atreviria a dir si al final se'n va fer alguna o no, però una o ninguna, que diria aquell. Vull dir que és veritat que també molts mitjans... No, mira, estos s'han fet molt amics. Bueno, molt amics, no? Es van normalitzar la situació. I, per cert, he de recordar, perquè si la gent té molt poca memòria, que estant el senyor Paco Camps de president de la Generalitat, en el diari es va treure, abans que judicialitzara, i quan l'ambient no estava per a aquestes històries, que l'ambient todavía estava per a comprar i vender, i comprar i vender, i comprar i vender, el diari va publicar l'escàndol que suposava, obrint el diari, que una empresa que es diu Orange Market fora contratista de capçalera de, per exemple, de la Conselleria de l'Agència Valenciana de Turisme, la Conselleria de Turisme, que anara tots els anys, pam, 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 5 anys seguits, enduguent-se el gran contracte de Fitur, i que al mateix temps foren els que organitzaven els actes del partit. Eixa coincidència ho van comptar diverses voltes. Vull dir que en Paco Camps de president, de la mateixa manera que van comptar que això de nos, això quina història era, que això de Juegos Europeus, de València Summit, que el tema Juegos Europeus, això que era, tot això es va comptar. Ho dic perquè després... No, és que el més sagnant del tema és que està publicat. Ah, però ningú va fer ni cas. Ningú va fer ni cas. I menys mal que algú, no? És a dir, el jutge Castro i companyia van investigar el tema en Balears i de rebot van arribar així. Espectacular, però estava publicat. El que passa és que estava publicat, però la gent no feia cas. Per què? Pues perquè al final, això del periodisme i això de la realitat pues no és blanc i negre, ni és ni el paladar de la gent està sempre igual, perquè ni la gent sempre consumís com a ciutadà, a vegades consumís simplement com a consumidor, i en aquest moment, pues mira, no estava el context per a, encara no havia caigut el Lehman Brothers, no estava el context per a muntar cap escàndol. És fiscal, sembla que no n'hi havia, que ja és un altre, fiscalia, no hi havia fiscals. De fet, la ciutat de la justícia està davant de la ciutat de les ciències, no? Pues en el velòdrom de Palma van obrir una investigació per un sobrecost ridícul de, no sé si 30 o 40 milions d'euros. En la ciutat de les ciències hi ha un sobrecost de més de 600 milions d'euros. Algú ha obert una investigació a fons sobre aquest sobrecost? Home, doncs jo l'obriria, la veritat, sobretot mirant qui han sigut els primers directors generals d'ahir, que per cert són els mateixos que en Terra Mítica, el mateix Olives i el mateix Madreta d'Olives en Terra Mítica que ahir, i home, com a mínim veure-ho, perquè això de sobrecosto ja sabem que és l'eufemisme que moltes voltes és el paraigües de les comissions. Però bueno, vull dir que en l'època de Camps es va fer molt de periodisme, i va haver molts mitjans que en l'època de Camps es van sumar i com sol passar moltes voltes tu no saps que el que arriba després pega colzades, es posa el primer i agarra la pancarta, i a l'altre se li queda un poc cara d'idiota, però això també ha passat. Uh-huh. En parlant, no, del paper del periodisme durant tota aquesta etapa, però hem obviat el paper, no sé si és que perquè no era cap, el paper de l'oposició durant aquests 20 anys. A veure, l'oposició, jo, a vegades on pense i reflexiono i tal, jo crec que així va haver un problema generacional. A veure, el Partit Socialista arriba al poder i acumula una barbaritat de poders pràcticament sense de calbot, sense esperar-se-ho. Va haver moltíssima gent que, per dir-ho gràficament, en pantalons curts, van anar de la universitat a la presidència del govern. I això és un drama. És un drama, els creixements i l'acumulació de riquesa. De la nit al matí, però passa igual que en la vida real, és com aquell que de repent li toca a la Primitiva 20 milions d'euros i diuen, xe, passat 3 anys i se ho ha polit tot, normal, no té cultura financera, què vols tu? Que el que li toquen 20 milions d'euros
i no sap diferenciar, no sé, per dir d'alguna manera, un plazo fijo d'un fons d'inversió, què vols tu, que facin els milions d'euros, això és que l'han tocat de repente i no s'ha entès. El Partit Socialista, sense tindre cap experiència, de repente van arribar tots, molts, molts, venien en els governs del Lerma, de la Facultat d'Economia, no? Que era la gran pedrera, tal. Però després havia molta gent que via poder municipal, va arribar sense... Què passa? Que quan perden el poder, va haver gent que en molta, per supost, dignitat personal i també perquè tenien on anar, se'n van entornar. Per exemple, un cas de llibre és Joan Romero, que no quan perden el poder, sinó en març del 99, març del 99, en vespres de ser candidat, la precampanya, se'n va. Se'n va per estar fàrdia i se'n va. Se'n va perquè té on anar-se'n. I per què se'n va? Jo crec que bàsicament perquè veia que els resultats anaven a ser catastròfics. Perquè li fan la vida impossible, li fan la vida impossible, perquè és veritat, molt actual ara. Jo crec que Romero era un perill. La via Joan Romero era un perill en aquell moment per al PSOE. I quina era la via Joan Romero? Pues clar, tu pensa, per exemple, en aquell moment el PSC que era, així, el PSPB podia perfectíssimament sumar ahir, és a dir, el Partit Socialista que diuen ells perifèric, federalista i tal, era un perill. I clar, i es tractava de... El pont era Joan Romero. Quan s'aniquila ell, realment si mires perquè la reacció, la dimissió, se'n va i tal, i el per què, perquè li esmenen una llista i tal, però... No hi ha una proporcionalitat, això que es diu ara proporcionalitat. En el fons jo crec que se'n va perquè també es dona compte que los esfuerzos inútiles conducen a la melancolia, no?, que diu Ortega, i diu, che, jo he de dir com a anècdota que quan ell dimitís, l'entrevista de després de la dimissió, i la vaig fer jo, allí a les Rotes a Dénia, i jo ho vaig veure, pues, molt tranquil i molt abatut de dir, mira, així no hi ha res a fer. Bueno, t'ho vinc a dir perquè ell se'n va i molta gent que té on anar-se'n se'n va. Altra gent no té on anar-se'n i després el partit no està acostumat a la intempèrie de la pèrdua. I tampoc és que s'havia quedat, encara mantenia molt de poder. Ja voldria ara... Bueno, ara no, perquè estan en la Generalitat, però els anys després d'haver volgut tindre la meitat del poder que va retindre, no? Però, bueno, ahir va haver molta convulsió i el partit va entrar ahir en home, des de l'any... Home, no sé si 4 o 5 gestores i congressos, pues, el congrés del 97, l'estracanar del setembre del 99 del Palau de Congressos, el 2000, congressos sense més d'un candidat, el del 2004, que guanya Ignasi, el segon d'Ignasi Pla en Castelló en el 2004, en el 2008 a l'Arte contra Ximo Puig, 2012 Ximo Puig contra l'Arte. O sigui, és que, en realitat, el de 2004 i este últim són els únics que no ha hagut. Entonces, entra en convulsió. Esquerra Unida, pues, era... Tenia això que diuen les dues almes, no? Esquerra i... És que Esquerra Unida, ese compromís primer que es va fer, diu, ha sigut un desastre, però, claro, és que ese compromís primer que es va fer era Esquerra Unida de molts anys, que era Esquerra i País, a un costat, PC a un altre costat, i una sèrie de gent al mig. Clar, era una baralla permanent. Per què? La fam produeix sempre mals rotllos, sempre. És molt difícil en tot, en les cases. Quan hi ha fam, tot són històries. El gos flac, tot són puces. Després també cal dir-ho, l'Esquerra Valenciana, jo no sé si l'Esquerra en general, però l'Esquerra Valenciana, jo crec que tingut sempre un problema molt seriós d'egos. És a dir, això de la vida de Brian, el Frente Popular de Judea, l'escissió del Frente Popular de Judea, si són tres, allà són dos, allà n'hi ha un sol sentat. Això ha passat molt. Eixe, jo crec que han anat aprenent a poc a poc, perquè, clar, ha sigut traumàtic, una absoluta
incapacitat també per a articular vies des de la societat civil i tal, perquè, per exemple, me'n recordo quan el Bloc de Progrés, per exemple, pues, sempre han estat la discussió de si Galgo, si Podem, Costal, si això controla l'Iseu, si això vol controlar l'altre. El fet, però jo, per damunt de tot això, crec que hi ha hagut un problema generacional, que va haver una generació que no es va entrenar en oposició i va arribar de baix cap amunt, sinó que directament se'n va anar dalt, i no va saber administrar la derrota. I com a imatge de no saber administrar la derrota, i li sap mal que es diga, però jo sé que li sap mal, però és que les coses són com són, per a mi això és una imatge que és absolutament definitiva, no? Que és quan Joan Lerma perd les eleccions i se'n va a Madrid a ser ministre. Però a ser ministre de qualsevol cosa, donava igual de què. Clar, això és clau, perquè si el president Lerma s'ha quedat, pues, la tropa diu, ostres, però si el pare de família diu, com està l'economia de casa? No, bueno, no tal. I el pare de família emigra, dius, ostres, això. I a partir d'ahir, el número 2, que era el vicesecretari, Joan Romero, pues, ja, jo soc l'altre... Eixa fugida de Lerma sintetitza prou bé el que va passar. I a partir d'ahir, sí, no va haver, ja no hi havia autoritat moral. És de la universitat, se'n van tornar tots, i el que no se'n van tornar tenia un peu i un altre peu, i és allò de, bueno, depèn de per a què me llames, però no me llames per a... No va haver governs a l'ombra, grups de treball, de veritat, de fiscalitzar oposició. Una altra cosa que van fer fatal, no van saber tampoc aquestes resistències, aquest quinta columnisme que diuen, de dins, que en tenien, perquè bueno, havien muntat la Generalitat, no van saber administrar. Per cert, el Partit Popular ho ha sabut administrar prou millor, fins i tot l'Advocacia de la Generalitat, dit siga de pas. I res, i va ser tot un... I després també hi ha que dir-ho tot, I la xequera pública, des que van arribar, va funcionar molt bé. Va funcionar molt bé i va comprar molt d'estómac, perquè molta gent veia que els que havien llegat per quedar-se. I la gent, quan veu que els meus, bronques i misèria. I estos estan per a... Estos han acampat així. Però tu, estos han vingut per a molts dies i mires i dius, ah, pues la maleta gran. Dius, pues va per llarg. I la gent, els primers... Per això és tan important al principi. Perquè si tu els dos, tres primers anys aconseguixes donar senyals de vida, pues la gent diu, bueno, hi ha expectatives de tornar. Però si els primers anys és... Això, sálvese quien pueda, la gent, clar, no aguanta el colp, no aguanta el tiró. Cosa que el Partit Popular així ha fet bé. Malgrat tot, ha aguantat el colp. És veritat que tenen el govern de Madrid. Això és veritat. Però també és veritat que entre el 95 i el 96, per exemple, en lloc d'aprofitar el govern de Madrid per a intentar refer-se i tal, Madrid no sols no va ajudar, sinó que va fastidiar, va convertir en jutge i part, Ciprià se'n va a Madrid, es convertir en secretari d'organització intervenint així, però intervenint sent això, jutge i part. Madrid no ha ajudat mai al Partit Socialista, mai, al contrari, la frase de guerra, ja estan els valencianos fastidiando. O sea, molt bé. Madrid ha concebit... O sea, no, és que el PSB molesta Madrid, i Madrid ha molestat el PSB, s'han molestat mútuament. Entonces, cosa que en el PP, que han sigut més en això, més verticals i més disciplinats, sí que ha hagut sempre un cert caliu i tal per recuperar-se. No va haver tampoc ajuda per recuperar-se. El PSOE es va quedar com es va quedar, l'esquerra del PSOE pues, era anèmia pura i dura, en un cas, matant-se entre ells en eu i aioli, que era impossible. O sigui, jo ara ho penso, Esquerra i País, el PC, és que no sé ni com van conviure tants anys. És que ho penses i dius, pues, matant-se en cada assemblea. Al principi aconseguien que fora un moderado del PC, que diuen ells, un no ortodoxo, quan ja el PC no tenia prou força, pues aconseguien que fora una independent, Gloria Marcos, per a que no siga d'Esquerra i País, i ja al final de la correguda ja, pues, al final ja, no, que no suportava, ja va trencar.
segurament aguantarem junts tant de temps, perquè si al PP no n'hi havia alternativa, el que havia de ser l'alternativa del PP, que era el Partit Socialista d'Esquerra Unida, no n'hi havia absolutament res. La casa comuna esa de l'esquerda era una casa plena de goteres i en les aixetes no anaven, era un desastre. De fet, tots quan havia escissió, per exemple, de Nova Esquerra, i PSOE guió progressista, no? I ahí va entrar una sèrie de gent, pues, per exemple, Francesc Colomer, un d'ells. Quan aquesta gent que va arribar ahir, que venia d'Esquerra Unida i va en el Nova Esquerra, esta per a... pues, clar, ho ven i tampoc hi havia espai per a més de 3 o 4 persones. No, el PSOE no era massa atractiu tampoc, la veritat. Bé, se'ns està acabant ja el temps, Quico, però com que encara tenim un poc, anem a comparar aquesta situació, pot ser amb l'actual, la del Botànic. El Partit Socialista i Compromís, el nou govern, han sabut pegar aquesta punyada a la taula i exemplificar que venen per a molt de temps. Quines són aquestes resiliències que el Partit Popular ha mostrat? A veure, és curiós, no?, perquè molta gent diu, no?, no durarà, aquest matrimoni no durarà. De moment està funcionant prou bé i, al contrari del que molts pronosticaven, no esperar a dir, no, mira si sabia jo. No, però jo està convençut, i ha passat, que qui millor es portaria, en aquest casament, els que millor funcionarien eren els nòvios, millor que les famílies. És a dir, Ximo i Mònica, Mònica i Ximo, estan funcionant prou millor, amb prou més lleialtat i això, que les famílies. Vull dir que les famílies sempre són més conflictives. Clar, a veure, tenen una desgràcia que al mateix temps és un avantatge perquè no hi hagi grans bronques, que és que no tenen diners. Clar, quan no tens diners, pues, tampoc pot haver gran bronca. En principi, sembla que va prou bé. El Consell... també és veritat que hi ha com a mínim dos consells, com a mínim, i després dins de cada partit. Però a tots interessa, o sigui, la clau així és que no hi ha ningú, estan sent molt responsables, a veure, estan sent molt responsables perquè, clar, després de 95 a 2015, de 20 anys, és que a ningú, 22 en portem ara, a ningú li interessa trencar això. Tenen un grandíssim repte per davant que de moment no està funcionant massa bé, que és aconseguir més finançament. La manifestació famosa de moment és un gran fracàs. Jo al·lucino una manifestació per demanar un finançament just que no siga una manifestació unitària, pareix al·lucinant. Per ell, al·lucinant també l'empresariat que tenim així. L'empresariat vull dir la cúpula empresarial que tenim, que una cúpula empresarial que en el 2000, el 2 de març del 2001 era? El 2001? No, el 2003. Se'n van a l'Alameda i munten la gran història d'Agua para Todos en 120.000 racions de paella, i l'empresariat que considerava que allò era capdalt, no? Que això era fonamental per a este país, que jo no sé si ho era molt o poc, però el que tinc clar és que el tema finançament no ho és menys, perquè estem parlant de la caixa de la Generalitat per a saber per a quants anys, i un sistema que porta caducat des del 2014. Som incapaços de muntar això. Crec que ahir el Consell té un problema molt greu, i això és important. Estan intentant, per portar-se bé, no donar massa importància als temes en els que pot haver fricció, per exemple, el tema català. El PSPB en consta que no està en absolut gens d'acord, però gens, en l'aplicació del 155, i encara menys com s'aplicarà. No és que el 155, això de que siga versió blaneta o versió dur com el Torra. No, perdona, el 155 pot ser dur o una pedra, no pot ser d'altra manera. No? És a dir, ahir ho parlàvem amb Manolo Mata, dic, escolta, això és com el xiste aquell d'Eugenio, de l'extracció con dolor o sin dolor, que la diferència era... no me grita que se la cobro con dolor, no? Pues això és igual, no? O sea, no? És que és així. Entonces, estan intentant que els temes de fricció deixar-los a banda, de la mateixa manera que en Compromís estan intentant deixar a banda els temes de fricció entre Bloc i Compromís, i
Per a l'estabilitat del Consell hi ha un actor que és important, que és Podemos, que està intentant ara marcar distàncies. Tampoc pot marcar moltes distàncies perquè, clar, estan atrapats entre el seu... La seva supervivència és donar suport a Botànic i al mateix temps el seu drama és no diferenciar-se al Botànic. Jo crec que aguantaran. Ara, el problema és que si perden la Generalitat, ahir veurem com els problemes interns de fer casar cultures tan diferents, com poden aguantar-los, tant en Compromís com en el PSOE, com resolen el relleu de Ximo Puig, que això és un altre. Entonces, tot això, de moment, està larvat, és a dir, ja n'hi ha molts moviments en el PSOE per substituir, per ser l'hereu de Ximo, però tot això encara no està transcendint perquè ningú li interessa que transcendisca. Ara, Generalitats, consells n'hi ha diversos. Compromís per una banda, el PSOE per una altra. Dins del PSOE, cada conselleria és un món. Hi ha inclús algun conseller o consellera que, com el de la pel·lícula, està mort i no ho sap. Qui no ho sap és la persona afectada. Però va millor del que pareixia. Ara, el tema finançament és clau. O el resolen, i no és el millor context, precisament, el tema català no és el millor context per resoldre. Esta visió, no, de dir que existeixen diferents consells, també podríem dir, no, que és un poc de contrast, no, en aquesta imatge de Puig i Oltra realment units, sí, i que fins i tot un consell, encara que siga multicolor, on n'hi ha menys friccions internes, pot ser que quan el PP governava una majoria absoluta i tenia que lidiar amb les seves pròpies famílies. Sí, a veure, tenen... ells també tenen, jo crec que, parlant de panorames mediàtics i tal, en aquest moment tenen la sort de que els mitjans de comunicació estan també en una situació de gran debilitat. O sigui, l'altre dia em comentava una persona de dins del Consell, que sort tenim, en un altre moment estarien tots els dies... Un exemple per a il·lustrar. La crisi que ha hagut en l'IVO, en el conveni en l'IVO, ha sigut una crisi espectacular. Espectacular. No sé si deu seguida o... A l'IVO se li acabava el conveni i la consellera de Sanitat va decidir que, com en tots els concerts, es tallava, no? Perquè que havia canviat el context i que ja no... que hi havia hospitals en serveis d'oncologia, capacitats i tal, i bueno, que una fundació privada, que res. Bueno, al final ha intervingut el president de la Generalitat, ha hagut conveni, ha hagut una reunió en la pròpia propi Palau, un diumenge, per a solucionar el tema i tal. Això, en un altre moment, la premsa hauria sigut criminal. En aquest moment, el Consell està tenint un tracte prou amable per part dels mitjans de comunicació. Prou. Però prou amable. Això també li està ajudant prou. També aquestes declaracions se contrasten en, a lo millor, certes publicacions que se fan, sobretot n'hi ha polítics molt mediàtics com poden ser Josep Egrezzi o fins i tot Isaac Mercè, que sembla que qualsevol cosa que facin siga objecte de polèmica. Sí, bueno, jo crec que Greci... jo conec prou i, a més, li tinc apreci. El Giuseppe Greci, ell també representa un personatge. Sap que, com tot el món, i especialment els polítics, creen un personatge, i ell, per dir-ho així, moltes preferits les crisis i les crítiques que li les pengen al personatge abans que a la persona. No? Fa molt bé el joc, així. Però també he de dir una cosa, no? Que avui se'ns anà millor. Mira, precisament avui, este matí, m'ha dit una persona del Partit Popular que tots els carrils bicis estaven projectats per Rita Barberà. I és veritat, però no es van atrevir a fer-los. I clar, jo que a voltes, i li ho he dit a ell, i he criticat que, ostres, dius, che, serà possible fer les coses sense consens? Quina necessitat n'hi ha de no deixar aparcar per la nit el carril bus? Pues lo típic, no? Però si no hi havia un problema, per què crees un problema? Però clar, després penses també i dius, a veure, és un poc allò del tabac, no? De Zapatero, no? Que dius, ha passat el temps, no s'ha mort ningú, no es fuma en llocs... Que a voltes,
si un dia no diu això es fa, no es fa mai. I ell manté la posició. És veritat que a voltes es perd per la boca, no? I a voltes... però no és el cas de marxar. El cas de marxar jo crec que és diferent, no? Però Gresci moltes voltes es perd per la boca. I a voltes jo crec que inclús ell fa la política eixa de soltar el coet borratxo, no? Per a que la gent es torbe, no? Fa el tuit i tal, i mentre fa el tuit i discuteixen del tuit, ha fet el carrer bici, no? Però jo crec que a voltes ho fa també. Té una certa... bueno, jo en Gürtel me'n recordo un dia allí a la porta del TSJ protestant contra Domínguez i tal. O sigui, li encanta, no? Li va molt la marxa i tal. El cas de Marçà és diferent. El cas de Marçà jo crec que s'està trobant la Conselleria d'Educació, que és un monstre, una conselleria molt, molt complicada, molt complicada, perquè té que administrar, només administrant la intendència és com sanitat, és una barbaritat, i després té la part de fer de veritat política, de marcar línies i tal. I en el cas, per exemple, del decret del plurilingüisme s'està trobant en una realitat judicial i en una realitat en unes resistències de la dreta eterna que de veritat ahir s'ha vist que ha tocat el nervi, no? Ha tocat os. Ha tocat os i s'està veient, no? Per cert, una cosa que no hem parlat, i afortunadament perquè és el monotema, no? El tema català, les conseqüències que ja estem patint i patirem, no en Catalunya, que va per a 14 generacions, si alguna volta aconsegueixen que cicatrisen totes les ferides, així els valencians, de moment ja estem en un permanent déjà vu, el bucle ha tornat, ja tenim una manifestació, no sé si per l'11 de novembre, d'aquella coordinadora d'entitats del Regne de València, que ara no sé com es dirà, segurament tornarà a Sant Andreu, tindrà que, entre cometes, posar-se en forma com agitador, i tornarà al carrer i tal, i dius, escolta, no acabarem mai, no normalitzarem mai la situació així, la situació del valencià com a llengua vehicular i com a signe d'identitat i orgull de poble. És impossible això. Tot això ja està l'extrema dreta reviscolat, no és que estava morta, mai ha estat mort, però reviscolat, tot això són conseqüències. Mm-hmm. Molt bé, Quico, anem a tancar ja. Les resistències, per exemple, que el Partit Popular ha mostrat ara que ha perdut la Generalitat, com les veus? Han mantingut el múscul o, d'altra banda, el fet de tots els casos judicials que tenen han fet que s'estiga desfent com un terró de sucre? Home, ells pensen que el tema de la corrupció està amortitzat. Sí que és veritat que, de fet, mira, estos dies, ahir va anar a declarar la tresorera per Imelsa, no? Carmen Navarro. Per cert, repòquer de tresorers imputats, Naseiro, Sánchez Perales, La Puerta, Bárcenas i Navarro, tots. És espectacular, un partit a tots els seus tresorers imputats. Ells pensen que està amortitzat, probablement tinguen raó, les enquestes diuen que no baixen més del que ja van baixar, el que tenien que perdre ho han perdut, i sembla que ara que arribem a la part de... El més important de la borratxera, que és quan es veu, és l'endemà, la ressaca. Ara que arribem a la ressaca de la corrupció, en aquest cas, a què diuen els tribunals i com van passant pels tribunals i substanciant-se les diferents sentències, i a mi em preocupa, hi ha una... també pel tema català també s'ha menjat molt, però hi ha un silenci brutal. És a dir, els mitjans no fan ni cas. Això que es diu l'agenda, arriba a sospitar que és tot intencionat. I és preocupant, perquè això que diuen, si repetim els errors, o sigui, si mos oblidem del que ha passat, ho repetirem, el tema de la corrupció és un tema... Diuen, és sistèmic. No, és pitjor. És endèmic. És endèmic. I veig que així, de veritat, solucions de fons se n'han posat ben poquetes. De maquillatge, moltes. Sembla que ja a ningú li interessa. Com que uns ja ho han amortitzat políticament... Però uns ho han rendibilitzat i altres ho han amortitzat, sembla que s'obliden del tema. I cuidadito que el tema de la corrupció està ahí i segueixen havent casos, segueixen sense haver grans solucions de fons,
més enllà de la llista de regalos de l'associació, l'artística de Llíria m'ha regalat una gravació del concert de no sé què, o ceramistes de Manises m'han regalat un plat i l'ha donat a no sé què, que tot això queda molt bé i molt demagògic, però de veritat, mesures, l'agència antifrau, que veurem quan es posa en funcionament de veritat, en quants diners la doten i tal, la conselleria de transparència, que fan tot el que poden pels diners que tenen i per les competències que tenen, però jo, sincerament, i sobretot veig que ja no li interessa, un tema que ja no interessa a ningú. No interessa a ningú, ni ara que estan a punt d'arribar a les sentències. En aquest sentit, el PP, que en el grup municipal de València, recordem, té, conforme va dir Rita Barberà, a Messi, a Eugenio Monzón i tots els demés, en el limbo, suspesos de militància i tal, i veus que les enquestes no es va tan malament. Ha aguantat prou bé en la Diputació, l'Ajuntament de Benidorm, l'Ajuntament d'Oriola i dues coses més, però ha demostrat que és un partit que és veritat que està molt treballat en la base. Ha perdut molt, però com diuen al meu poble, on ja sempre queda, no? I tenen múscul, i tenen el govern de Madrid, que no és poca cosa, Molt bé, Quico, ara sí que sí, ja hem fet el temps. Moltíssimes gràcies, no?, per esta jornada de conversa parlant un poc de lo etèreo i de lo material. I bé, ja saps que tens la porta oberta per a... Moltíssimes gràcies i de veritat un plaer. Ha estat molt, molt còmode i m'he sentit molt a gust amb vosaltres. Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.